Hotels com aquest de la platja de Muro es troben en plena activitat per la seva obertura, però no tan sols sortim en detalls de les habitacions, les piscines o la recepció. En el seu cas, també fan feina els tallers. A partir de divendres, esperen la visita de centenars d'esportistes aficionats al ciclisme. Hi ha una feina darrere d'anys de sembrar, no? I ara crec que començam a recollir. Començam amb unes 40 habitacions, el primer cap de setmana són unes 120, i per d'haver dia 9-10 ja esperam estar pràcticament a un 80-85% d'ocupació. L'aposta d'aquesta firma hotelera pel turisme de bicicletes fa que per ells la temporada comenci 3 mesos abans que fa uns anys. El mes de febrer tenim dos hotels oberts que més o menys estan plens i sense cicloturisme no podríem obrir. A dia d'avui, comparat amb l'any passat, diríem que augmentam un 5%, més o menys, en reserves. Un turista d'aquest tipus pot deixar diàriament uns 70 euros per persona. Entre hotel, igual que pugui deixar, oferta complementària. A la platja de Palma i Camp Picafort també s'han fet fort a l'hora d'acollir un turista ben valorat. Grup Hotel ja tindrà més de 100 treballadors fent feina al febrer. Aquests hotels abans s'obrien a finals d'abril, principi de maig, ara els obrim en febrer. Tenir un promís d'unes 400 persones el primer mes, i llavors això augmenta. La plantilla base comença ja entre el mes de febrer i març, i llavors ja segueix fins a final d'octubre. Estem xerrant de temporades de 9, inclús 10 mesos. Les aglomeracions de cicloturistes forans s'ajunten amb els aficionats locals. La millora d'algunes carreteres és l'assignatura pendent. Bé, nosaltres de la federació sempre ens hem fixat en tres punts concrets. Una és la millora del firm, una altra són la neteja d'arcens i una altra la senyalització. En espera de les millores diàries, conductors i ciclistes ja es preparen per una altra temporada de matrimoni de conveniència.